Molt bé, Butters, ho estàs fent molt bé. Però hauries de començar a tornar al punt Ho d'accés. sento molt, Eric, però abans de marxar vull fer una cosa molt ràpida. Tu creus que això són hores d'arribar? Però què et penses que ets, Hola, nen? pare, soc jo, el Butters. Jo sé com et dius, no cal que m'ho Què repeteixis. passa dels caps que m'heu castigat? Oh! Uau, li he sentit els collons al meu puny. Com et sents ara, pare? Oh, en Butters. És increïble. Butters, torna al punt d'accés, home. És de puta mare. M'heu sentit? Sóc un nen dolent. M'heu sentit? Has d'espandrir el cotxe, tonto. Però què coi fas, noi? Molt bé, però ja és hora de plegar, torna a casa meva. Ja d'aquí de dolent! Espandeix el cotxe! És el que amb el GTA! He posat el cotxe ara! Oh, merda. Butters, on ets ara? Ah, soc l'amo del cotxe i puc anar on em doni la gana! Què són aquestes llums? Ai, hi ha una puta i tot aquí! Molt bé, Butters, és hora de plegar, eh? Ara ajudaré i et faré escaler! Vinga, prou, Butters. Entama, tos de puta tonta! Es pots saber què fas, fill de puta? I et faré escaler... Oh, m'ha punxat. Butters, hora de tornar. Es desestabilitzin els sistemes. Ja vinc. Eric... em sembla que... Em sembla que n'he fet un gramat. Què collons? Què collons és això? Butters! Butters!